La culpa sempre ens acompanya. Per això quan vaig llegir aquest testimoni vaig pensar: quantes dones carreguem culpes que no són realment nostres? Culpa per desitjar, culpa per no desitjar, culpa per voler més, culpa per voler menys, culpa per no ser com toca. A vegades només cal un espai segur, un lloc on ningú et jutja, on pots parlar en calma. I s'obre una porta dins teu. El que sents és legítim. Estàs fent el correcte. Quan una dona deixa la culpa enrere, recupera llibertat, recupera desig, recupera una part seva. Si això et remou, potser ara és el teu moment.